Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui és 28 de febrer. El 28 de febrer és el 59è dia de l'any del calendari gregorià. Queden 306 dies per a finalitzar l'any i 307 en els anys de traspàs. I així és on volíem aplicar justament un any de traspàs, o any bixest, també es pronuncia com cliché o guixer, o any bisextil. És un any civil que té un dia més que els anys comuns, és a dir, té 366 dies. El dia de mes s'afegeix al final del mes, que era el darrer del calendari romà, el febrer, de tal manera que aquest mes passa a tenir 29 dies. Bé, i com pronunciem les paraules? Les paraules traspàs, naturalment la tenim així, al diccionari normatiu valencià. Traspàs. I el seu equivalent, bixest. Bixest. O també any bisextil. Bisextil. Així, per tant, ja sabeu, trobarem sempre la pronúncia, la pronunciació de les paraules en valencià al diccionari normatiu valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Índoles pel Valencià. Avui també volem parlar-vos del documental que van projectar l'espai 30 minuts de TV3 diumenge passat sobre l'ofensiva contra la llengua i la cultura catalanes a les Illes Balears, el País Valencià i la Franja de Ponent. Un reportatge sense desperdici, sense desaprofitament, un documental imprescindible, i volíem comentar-vos-el justament perquè l'agafarem com a mostra de totes les polítiques que, en contra de la nostra llengua, en contra del valencià i en contra del català en general, estan portant a terme alguns governs autonòmics com el nostre, per exemple. Esborrant la identitat, el podeu trobar en la plataforma 3CAT dins de l'apartat de documentals i reportatges. Índoles pel Valencià. Una de les efemèrides d'aquesta setmana és justament el dia 2 de març, la mort, l'execució, l'assassinat de Salvador Puig Antich, activista anarquista i antifeixista, va ser criminalment executat per la dictadura de Franco a Garrotville, com dèiem, el dia 2 de març, l'any 1974. Aprofitem per comentar-vos sobre la pel·lícula Salvador, que va dirigir Manuel Huerga, basada en la novel·la Compte Enrere, la història de Salvador Puig Antich, escrita el 2021 pel periodista català Francesc Escribano, i que la podeu trobar a Filmin. La pel·lícula està produïda per Jaume Roure amb música de, entre altres, Lluís Llach. Però també volíem recomanar-vos una conversa de Gemma Nierga al Cafè d'Idees a Carme i Mersona Puig Antich, germanes del revolucionari, i amb el director del film Salvador, com dèiem, Manuel Huerga. Índoles pel Valencià. Però també volíem aprofitar, com vos dèiem l'altre dia, per a comentar-vos les fruites i verdures de temporada. Per això hem trobat així un web fantàstic de Greenpeace, a greenpeace.org, que podeu trobar en diversos idiomes, naturalment entre ells també el català, sobre el calendari de fruites i verdures de temporada. Fins i tot podeu descarregar-vos així una guia de, això, de les fruites i verdures de temporada i mirar el calendari, les receptes i les recomanacions al respecte. Per tant, teniu així calendari de fruites i verdures de temporada al web de greenpeace.org. Índoles pel Valencià. I finalment, i donat que hem parlat avui d'identitat, del reportatge de TV3 Esborrant la identitat, volem acomiadar-nos amb la frase de Raimon dins de la cançó Jo vinc d'un silenci, que recordeu, diu allò de qui perd els orígens perd identitat. Per tant, ja ho sabeu, no percau la identitat. Salut i bona setmana. Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.